rellisqueu molt, vos, oi? Sí, és per culpa d'aquestes sabates. No són gaire apropiades per anar pel bosc. Ai, jo diria que són de pur cristall. Sí, són la cosa més bonica del món. Que no donaria jo per tenir-ne ni que fos una. Dona, una sola no crec que li fes gaire servei, I el ball segueix sent tan fantàstic com el d'ahir? És un ball fastuós. Sí, I ple de dames d'honor. No, l'hereu. L'hereu? Sí, l'hereu. Si sabés en veritat qui sóc. Qui? Vos? L'he induït a l'error. Com? Ara em vol fer l'amor. Sí? Doncs que no estic d'humor. És que no tinc experiència ni en prínceps, ni vestits de gala, ni Ai, castells. bestieses, totes les noies somiem en prínceps i Corre, castells. Eloi, corre! M'he de quedar la vostra sabata. No,